Aquesta taronja ha recorregut 12.000 quilòmetres creuant tot l'oceà. El peix, de 9.500. La ceba, 1.800 quilòmetres. La copa de vi, 2.300. Aquest arròs ha recorregut 15.000 quilòmetres fins a arribar a la teua taula. Aquests aliments no s'han produït ací. Però, i si s'haguessin produït a prop? En la teua terra, a prop de tu, al teu voltant, a casa. Quins serien els beneficis? Clarament, la reducció de la petjada de carboni o l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. El 27% dels gasos d'efecte d'hivernacle són produïts pel transport d'aliments. No és el mateix consumir peix que ha recorregut 12.000 quilòmetres, que ha travessat l'Atlàntic, que consumir peix de la nostra mar, peix de les nostres llotges pescat per la nostra gent. A més, es compleix la normativa de seguretat alimentària i traçabilitat del producte. De fet, nosaltres etiquetem el nostre peix amb la data de captura i el port de desembarcament. Nosaltres ho garantim. Altres, potser no. Mira l'etiqueta. Mira l'etiqueta. Proximitat és salut, major valor nutricional. Els agricultors locals portem al mercat les verdures i hortalisses recentment agafades per oferir-te un producte fresc que manté intactes totes les seues propietats nutricionals. Y lo hacemos en el momento óptimo de maduración, con lo cual conseguimos evitar los largos procesos de refrigeración y de congelación, así como el uso de productos químicos en nuestros alimentos. La naturalesa és sàvia i ens ofereix tots els nutrients que necessitem en cadascuna de les estacions. Mangranes en la tardor per a depurar, taronges en l'hivern que ens aporten grans dosis de vitamina C per a reforçar. Proximitat és igual a temporalitat. Temporalidad es igual a proximidad. Consumir de proximidad es vivir en el territorio, asentarnos ruralmente y mantener las poblaciones vivas. Es contribuir a mantener los oficios y garantizar el relevo generacional. Yo soy la cuarta generación de apicultores. Jo, la quarta generació de ramaders productors de formatges. Proximitat és economia per a tots. En les cadenes curtes de distribució, els beneficis reverteixen en l'economia local, generant molts llocs de treball. Proximidad es cuidado del medio, limpieza de la tierra y prevención de incendios. Proximidad es conservación de nuestras especies en peligro de extinción. La abeja es vida, es un agente activo y necesario para preservar la biodiversidad y el medio ambiente. Protejamos nuestro entorno, consumamos nuestros productos. Proximidad es consumir tu sol, tu aire, tus raíces. Proximidad es amor por nuestros productos, por nuestra gente, por nuestra tierra. Es seleccionar lo mejor para dar lo mejor. Consumir producte de proximitat genera salut, benestar i riquesa a la comunitat. València és mar, aladroc. És oli, vi, formatge, atmela. És aromàtiques, mel, llima, taronges. És arròs, anguila, carranc, llac. València és Horta. Consumís d'ací, consumís València. Nodriste de la teua terra.